Jo crec que aquí s'acaba el repte, portem 4 hores i mitja a l'aeroport, encara no hem sortit, avui no podrem córrer. Què collons s'ha d'acabar? Són les 10 i mitja. Anem a córrer, tio, anem a córrer. Que si ells no rendeixen, nosaltres menys, hòstia. Que ho estem fent tot per recaudar diners contra el càncer. Vamos, va. Dia 8, corrent 1 quilòmetre més cada dia, recaptant fons contra el càncer. Avui en queden 468. Vamos! Ja ho diuen, home, que no hi mal que per bien no venga. I el bien aquí, quin és? Doncs que ens hem apuntat a la Backyard Ultra de Guissona. Què és això de la Backyard Ultra? Doncs molt fàcil, corre 6,7 quilòmetres en 1 hora. I qui guanya aquí? Doncs encara molt més fàcil. No tinc que aguanti. Es tracta d'anar fent voltes com un ventilador. I sí, l'abril de l'any que ve ens hi hem apuntat. Jo ja no sé per què em faig aquestes putades, tio. I per això vull a fer voltes al polígon, que el cap també s'ha d'entrenar. I 8. Fin. Hem apretat ja ara. Lo millor és que a aquestes hores ja no queda ningú pel carrer. Que quasi m'oblido. Ui!